Avui anirem fins a Angostrina per mirar aquestes pintures. Són pintures romàniques i són del segle XII. A l'absis de l'església Sant Andreu, església vella d'Angostrina, es va descobrir el 1950 un important mural pintat. Aquest mural es divideix en tres parts diferents. Primer, veiem a la part superior les restes d'una representació d'un Crist en majestat, escena habitual que se retroba en molts edificis romànics. En segon, se troba una representació menys habitual. Veiem el Sant Sopar o l'última escena. D'un costat de la taula tenim Judes, que presenta al Crist un peix i que rep un bocí de pa. Al tercer lloc trobem una representació raríssima, ja que tenim un personatge de dues cares, entaulat i amb una copa de vi a la mà. Es tracta de Janus. Què hi fa el Janus al cor d'una església cristiana? De fet, ens permet entendre què són les pintures sota les arcuacions. Són escenes que il·lustren els mesos de l'any. I Janus representa el mes de gener, ja que continua, durant l'edat mitjana, a personificar el canvi de temporada i el pas del temps del passat al futur. També ens pot permetre llegir millor les dues representacions superiors i la simbòlica del Sant Sopar. Una última escena que marca i anuncia el pas proper d'un Crist fet home cap a un Crist fet Déu.